El Run Cancer és el circuit solidari més gran d'Europa. Un invent 100% valencià, 100% solidari i que consta de 100 proves entre carreres i marxes. I la que mai falta en el calendari és Gandia. Octubre de 2023, Gandia corre y camina per estar en forma, per viure de manera saludable. Hoy participem per la investigació. Hoy Gandia participa en la Run Cancer. Les xifres del Run Cancer abrumen. I si no, així tenim a Sergio Sauquillo per a que ens ho refresque. Hola, Sergio, bon dia. Hola, buenos días. ¿Cuántos diners ha recaptado ya el Run Cancer en el que portem de historia de esta prueba, de este circuito solidario? Muy bien, pues hace poco, bueno, esta es la novena edición y desde el inicio, hace poco, hemos conseguido ya los más de 2 millones de euros. Una barbaridad, ¿no? Una barbaridad. Todos ellos, pues nada, investigando, ¿no? Que es para lo que está creado este circuito. Hoy así a Gandía, ¿quién es recaptación en Matindre? Pues aquí hoy estamos hablando de más de 13.000 euros, seguro estaremos aproximadamente unos 2.000, cerca de los 3.000, de los 3.000 participantes. Recordem que tot això s'aconseguís dorsal a dorsal i amb la participació també dels patrocinadors. Sí, sí, claro, por supuesto. Es verdad que al final la recaudación de lo que es hoy, por ejemplo, va a ser todo a base de dorsales y, bueno, donaciones que se reciben tanto de empresas como de particulares. Pero sobre todo es la venta de dorsales. Es un circuito amb molt de futur, ja no només perquè continuarà celebrant-se, sinó perquè estem donant futur a la nostra societat, a la vida. Sí, por supuesto, aquí lo que queremos transmitir es eso, es deporte, es vida saludable y encima es pues colaboración, solidaridad, investigar, es lo que tratamos de hacer, incluso cada año también intentando ser más sostenibles, que ahora por ejemplo hemos sacado el artículo nuevo que es un bidón, todo para intentar quitar el plástico y bueno, es de lo que se trata. El 100% que es recapta per la venda de dorsals es destina per a finançar beques predoctorals per a la investigació contra el càncer. I a banda de la venda dels dorsals tenim també els patrocinadors i en este cas, així a Gandia enguany, tenim un fitxatge molt especial. Jordi Lario, ¿por qué Sclum entra en el Run Cancer? Pues para nosotros Run Cancer es una iniciativa que nos gusta mucho, que nos parece muy bonita y que de alguna manera conecta muy bien con el interés que tiene la compañía de contribuir a la sociedad y de devolver de alguna manera la confianza que la sociedad nos brinda, ¿no? También porque nos preocupamos porque nuestros empleados crezcan en el ámbito profesional. Y contribuyendo en iniciativas como Run Cancer, también creemos que de alguna manera les ayudamos a crecer en lo personal, ¿no? Porque va muy en los valores que nosotros queremos transmitir. Además, Run Cancer ayuda a visibilizar el problema del cáncer y no solo eso, sino a recaudar fondos para entre todos luchar contra esa enfermedad. ¿Qué es Sclum? Buena pregunta. Sclum, bueno, Sclum somos una empresa de mueble y decoración puramente online. Vendemos todo a través de internet. Y es un equipo, yo diría que es un equipo de gente que está muy, muy comprometida y que tiene una pasión por la creación y la selección de productos que al final, pues de alguna manera, contribuyan a que una casa pues se convierta en un hogar, ¿no? Y ofrece productos pues de diseño, de tendencia y muy asequibles, con la idea pues eso, de alguna manera también formar parte de esos momentos y de esas vivencias que tienes dentro de casa. Y nos gusta pensar que de alguna manera pues ayudamos a eso. Javier Llombar, ¿qué suposa para la Asociación Española contra el Cáncer y para el Run Cancer que entren empresas como Sclum como patrocinadores?
Para la Asociación Española contra el Cáncer es muy importante que empresas, en este caso valencianas como Sclum, se sumen al circuito Run Cáncer porque demuestran que la solidaridad, el compromiso y la responsabilidad social son importantes para luchar contra el cáncer. Este circuito promueve los hábitos de vida saludable y promueve la investigación, y yo creo que son los valores que también dentro de Sclum se sienten, se notan cuando vienes a esta empresa, y es de agradecer que en este caso empresas valencianas nos ayuden a devolver un poco a los valencianos todo lo que desde la asociación le estamos ayudando. El Run Cáncer está en una forma espléndida, cumplís una nueva edición, baten récords y de fet ya es el circuito solidario más grande de toda Europa. Pues la verdad es que sí, tenemos que estar orgullosos los valencianos de ser capaces de hacer cosas grandes, no solo aquí, solo en Valencia, sino en el nivel europeo. Es cierto que este circuito lleva más de 200.000 euros recaudados este año, llevamos más de 2 millones de euros recaudados desde el inicio, y supone pues un hito en lo que es la transmisión de los valores del deporte, de la salud y de que la gente salga a caminar y tenga una vida saludable. Eso es al fin y al cabo un poco lo que buscamos desde la Asociación Española contra el Cáncer. Y también una otra finalidad es la de financiar la investigación. Moltes beques y moltes investigaciones en marcha. Efectivamente, llevamos más de 20 becados a lo largo de estos 9 años de existencia. Son jóvenes investigadores que durante 4 años están haciendo su tesis doctoral en centros de investigación, gracias en este caso a la colaboración de Sclum y de miles y miles de valencianos que compran cada fin de semana este dorsal entre 3 y 5 euros que nos ayuda a ser más solidarios. La participació de Sclum serà total, com a patrocinadors i també com a participants. Tais Buitrago, hola, buenos días. Hola, buenos días, Xavi, ¿qué tal estás? Vienéis a correr también, ¿no? Por supuesto, claro que sí, aquí haciendo acto de presencia, además de todo este ambientazo que hay alrededor. Nos hace mucha ilusión también ser partícipes de la carrera. Muchos trabajadores también de Sclum estarán hoy por aquí de manera anónima participando. Absolutamente, sí, sí. Tenemos también un compañerismo no solamente laboral, sino que también a nivel social, y pues hay un compromiso grande y hay muchos compañeros que vendrán y estarán por aquí. ¿Ilusionados con esta nueva etapa? Muchísimo, mucho. El Run Cáncer recorre toda la provincia de Valencia, es como un circ que va montándose y desmontándose dependiendo del pueblo o ciudad al que arribe. El responsable de la logística es Agustín López. Hola, Agustín. Hola, ¿qué tal, Xavi? ¿Qué hay? ¿Cuánta infraestructura necesita una prueba del Run Cáncer? Bueno, pues pruebas como Gandía no cabe duda que necesitan mucha infraestructura y mucha gente trabajando. Hoy aquí tenemos entre 12 y 15 personas, muchos arcos, muchas carpas y mucha ilusión por parte de todos. El que sí que es un denominador común es que allá un Run Cáncer y a festa. Sí, sí, míralo, no hay más que verlo. En cuanto empezamos a descargar, empieza el ambiente de fiesta y de solidaridad, sí, siempre. Son 100 proves al llarg de todo el año. Sí, así es. Más, pasamos ya las 100, empezamos alrededor de 110. Y bueno, es un no parar. Hay fines de semana que estamos de fiesta, como tú bien dices, en media provincia. Si ya una dona que está especialmente ilusionada hoy es la flamante presidenta de la Junta Local del Cáncer de Gandía, Evelyn Ciesla, que se estrena en una prueba del Run Cáncer así a Gandía. Hola, Evelyn, ¿cómo estás? Hola, buenos días. Muy bien, muy bien, muy ilusionada. Veo que hay mucha gente, nos hace buen tiempo, tenemos muchas animaciones, o sea que encantadas. Y a mí es la recaptación acompañar. Sí, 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 vamos por buenas cifras. Tenemos que esperar a una determinada hora para decir exactamente cuánto hemos conseguido, pero vamos muy bien, vamos muy bien. Y totes les dones y totes socis de la Junta Local del Cáncer han respost, y toda la sociedad de Gandía también. También, muchísimo, y desde aquí quiero dar las gracias, sobre todo a todas las farmacias y las entidades que han participado, porque han puesto su esfuerzo también como unos voluntarios más, las empresas que han colaborado también con nosotros y todas nuestras voluntarias, y hasta los colegios han colaborado, o sea que todo el mundo, toda sociedad de Gandía ha colaborado para que esto sea un éxito para conseguir fondos para la investigación contra el cáncer, que es lo más importante que tenemos hoy. Tenim infinitat de participants així avui en esta jornada tan especial del Run Cáncer, per exemple, pues és que ens acompanyen. Hola, bon dia. Bon dia. Bueno, com està la cosa ara mateix? Seria impressionant no vindre a un event com este i, per tant, així tenir la nostra presència. Quantes edicions portes ja? Pues 3 porto jo només, és a dir, jo soc un aficionat només. Correr o caminar? Jo, correr és de covard, jo caminar. Bon dia, com te diuen? David. David, per què estàs així avui? Perquè el meu sogre m'ha apuntat.
Pero, o sea, ¿es la primera vegada? Es la primera vegada, sí, sí, sí. Yo soy madrileño. Parlé en Valencia primera vegada. Pues escolta, te ha de felicitar de manera doble. Per estar hoy así y también per fer l'esforç de parlar valencià. Gracias, gracias. Bon dia, ¿cómo te diuen? Cati. ¿Y com és, per què estàs així avui? Perquè a col·laborar des de la primera carrera, que eren quatre gas com aquí que diu, i me parece una cosa muy bien. Qué bonic, ¿no?, que cada vegada siguen més així. Més, cada any, molt més. Bon dia, com te diuen? Ángel. Ángel, este dia és meravellós, no? És un dels millors dies que n'hi ha i com no n'hi ha discriminació, aunque està mal dit entre homes i dones, poden eixir tots a la volta, és espectacular. I el llançament de globos, el reconeixement de les persones que van faltar, etc., des del primer dia i tot és preciós. I també una finalitat molt noble, que és la d'ajudar per a la investigació. Sí, senyor, així, tant en el dorsal com en la camiseta, que sabem que són per als ensaios i les coses que fan per al càncer. Avui participen més de 3.000 persones així i entre els participants, com a corredor i també com a persona solidària, trobem el regidor del Partit Popular de Gandia, Juan Carlos Moragues. Hola, Juan Carlos, bon dia. Bon dia, la veritat és un plaer participar un any més en aquesta cursa per una causa solidària i també en un bon ambient així en Gandia. Com totes les edicions existeix aquest bon ambient i aquesta solidaritat que impregna i és signe d'identitat de la ciutat de Gandia. He de deixar-ho clar que Juan Carlos està avui així no només per la representativitat del seu càrrec, sinó per corredor habitual també. Jo soc corredor habitual i tu me coneixes de totes les curses que n'hi ha en Gandia. Me pareix que la ciutat de Gandia és una ciutat que propicia molt el que és la pràctica de l'esport. Tenim que convertir Gandia, i ja ho és, en la ciutat de l'esport. I en aquest sentit, així s'uneix dues coses molt importants, esport i solidaritat, i més la lluita contra el càncer, que n'hi ha necessitat de molts fons i n'hi ha que recolzar i ajudar tots en la mesura del possible. Juan Carlos Moragues, moltíssimes gràcies i que siga un gran dia. Gràcies a vosaltres i enhorabona a l'organització. L'arran càncer d'avui per a Maribel Codina, la regidora que tenim així al costat, serà diferent, imagina. Hola Maribel, bon dia. Molt bon dia. Moltes gràcies per estar un any més compartint l'arran càncer en la televisió de Telesafor. Però Maribel, serà la primera vegada que la viu com a regidora i no com a presidenta de la Junta Local. No sé si ha sigut molt diferent del temps previ a aquesta jornada. La veritat és que el meu home està des de primera hora del matí així col·laborant, entonces ho ha viscut però d'una altra manera, perquè ara no estaré així en la plaça, me n'aniré a fer la caminata amb els meus companys. Però contenta, no?, de que això continuï. Evidentment, super, i que cada any la gent vaig animant-se i vaig participant més. La lluita és per a tots. La penya ciclista a la Tostaeta de Gandia habitualment els diumenges fa la seva eixideta, però avui la faran un poquet més curta, això sí. Ajudaran de manera solidària este circuit Run Cancer. Javier, bon dia. Bon dia, bon dia. Avui perdoneu la ruta, no? Un poc més curta. Sí, avui anem a participar en la festa que s'està i la curteta la fem avui i la setmana que ve ja canviem, amb més ritme. I per què esteu així? Qui vos ha convidat? Bueno, tenim dos motius. Una, que una de la directiva de l'associació és la dona d'un company de nosaltres, i això és una part. Una altra és perquè volem col·laborar en el tema d'investigació, ens interessa que això vagi avant. I també n'hi ha una tercera causa, és que vam perdre un company farà un mes també per el motiu del càncer. També volem fer-li un homenatge i gent a participar, a Juan Casas. Clar que sí, és una causa que ens afecta a tots i per això tots ens hem de mobilitzar. Pues disfruteu molt del dia. Molt bé, moltíssimes gràcies. I vosaltres també. Un dels participants en aquesta edició de la Run Cancer per esportista i també per el càrrec que ocupa de regidor d'esports és Jesús Naveiro. Hola, Jesús, bon dia. Hola, què tal? Bon dia. No has dubtat, no, d'estar avui així? No, abans ja m'agradava, però bueno, teníem els caps de setmana ocupats i ara totes aquestes actuacions, events que fem des d'esports, hem de participar. Estem supercontents de veure tanta gent i bueno, encantats de poder participar. Hem de deixar clar que Jesús ja s'havia inscrit ell prèviament com a atleta, no? Però a veure què tal se mos donen els 7 quilòmetres. Sí, jo eixia a córrer de forma, bueno, ocasional. A mi m'agrada, qualsevol esport m'encanta.
I, bueno, el que comentava, si damunt, a banda de fer esport, córrer, pues és una acció benèfica i col·laborem en el càncer que fa molta falta, pues damunt millor, clar. I també, com a regidor d'esports en este cas, pues és un bonic dia per a l'esport en Gandia. Tenim així en la capital de la Safor grans carreres i una d'elles és la que celebrarà ara. Exacte. Ara estava preguntant a Evelyn, una de les organitzadores, quantes persones estem més o menys, i diu que 2.500, estem arribant a 2.500 persones. I bueno, sabeu que la Comunitat Valenciana organitza per tota la comunitat events d'este tipus, esportius. Estem al voltant de 2 milions d'euros per a col·laborar en el càncer de mama i el càncer infantil, i Gandia no podia ser menys. Estem esperant que ens diguin la recaudació, però bueno, supercontents de veure tanta gent participant, no només de Gandia, també de la comarca, esperant aquesta recaudació, i damunt, el dia que he eixit, ja dic, s'ajunta tot, molt contents, orgullós. Arriba el moment més esperat de la jornada. Ara mateix anem a saber quina ha sigut la recaptació solidària exacta en esta jornada. Van a descobrir ahora mateix els organitzadors. Ahí ho tenim. 13.745 euros avui només, així a Gandia. I si es sumem a tots els que porten en les proves ja disputades en guanya al Rank Càncer, ens dona la xifra de 240.866 euros. Enhorabona, Gandia, ho heu tornat a aconseguir. Thank you.
José Espeiro, enhorabuena, guanyador de la Run Cancer 2023 así en Gandia. Moltes gràcies, moltes gràcies. Avui era especial, veritat? La veritat que sí, jo per desgràcia tinc a ma abuela que està lluitant contra aquesta enfermedad. Així que la última hora, la força i l'energia que m'ha donat ella, esta victòria va per a ella sense dubte. Que bonic este dia, no? I quanta gent participant. La veritat que sí, això al final, lo de menos era el resultat, lo important era contribuir i que cada vegada tinguem més fondos per a lluitar contra aquestes enfermedades, així que al final lo important és l'apoyo de l'afició i ajudar al màxim. María Miñana, guanyadora de la Run Cancer Gandia 2023, enhorabuena. Moltíssimes gràcies. Com has viscut la carrera? Què tal estàs? La veritat és que ha sigut meravellosa. La tercera vegada que la fem i el missatge que porto és molt, molt bonic. Aleshores ho han donat tot. Recomanes a la gent que participi en aquest tipus de carreres? És una carrera curteta, molt fàcil de fer, planeta i prou corredora. Tota participació és bona en el Run Cancer per a sumar i hi ha qui, a banda de sumar, també es penta. Així, per exemple, hola, com te diuen? Hola, bon dia, el meu nom és Anna. I el teu? Hola, sóc Marta. I sou germanes i veniu... I nebots, cosins. Venim a córrer en els xiquets per a fomentar l'esport en general. Famílies, individual, xiquets... I feu cara d'haver-seu passat bomba. Ui, clar, home, hi havia molta animació, entonces, molt bé, molt bé. Sí, sí. Això de participar en xiquets ha sigut pensat i fet o ja ho teníeu premeditat? Bueno, a veure, esta carrera ha sigut un poc pensada i feta, però és que n'he fet moltes. Vam fer la del càncer, han fet, la de la dona, fem la Sant Silvestre, han fet la d'UK... Bueno, sempre en els xiquets, sempre en els xiquets. No, arribarà un dia que els xiquets ja aniran en el seu dorsal i vosaltres a aplaudir-los. No, anirem tots junts, però sí, sí, ja toca, que ja començaran a pesar i mos costarà massa. Pues res, anem a descansar, que estem un poc exhaustes. Descanseu, enhorabona. Vinga, gràcies, passeu bon dia, adeu. Tenim així al costat nostre la regidora de Turisme i Cultura de l'Ajuntament de Gandia i avui també participant d'esta Run Cancer, Balbina Cendra. Hola, com estàs? Molt bé. Ara en estos moments molt cansada, però bé, he batut un rècord personal i, bueno, tenia moltes ganes de fer-la, n'hi havia que estar. Sí, perquè així, quan es dona l'eixida, ja s'oblida un de la responsabilitat institucional i representativa i a foc, no? Un ve a pensar que ve a recolzar i ve a recolzar. Així agafem el dorsal, així ens posem la samarreta, però és cert que quan ja ha començat l'eixida, així no val res, val? Tot. I després ja, com no, finalment el resultat final del recolzament que li dones a l'associació. Però correr a tope. Que bonic este dia, no? Molt bonic. Pense que és un dels dies més marcats per a la ciutat de Gandia, de les curses que tenim, i totes són molt bones a nivell cultural, a nivell turístic, per a la ciutat, a nivell de comerç, però esta jo pense que és molt bonica pel seu significat i pense que és de les principals que tenim en Gandia. Les hem vistes arribar juntes, però no sé si hauran patit igual en carrera les tres. Liduina Gil, hola, bon dia. Bon dia. Un any més participant en la Run Cancer. Efectivament, des que es va començar, bueno, he estat allà tots els anys, i per tant, una satisfacció col·laborar en una empresa com és aquesta, que és treballar per recaudar fondos per a la investigació sobre el càncer. Maribel Codina, que ho sap tot de la Run Cancer, crec que era la primera vegada que participava des de dins com a participant. Juntat en dos campiones que l'Idu mos portava, bueno, la llengua fora i l'Iria li continuava, jo darrere. O sigui, la impressió que tenia jo de que no totes havien patit el mateix és de veres. Patir jo més que elles, de veritat, però superbé. Molt bona, molt d'animació, molt bon ambient
y molta recaudació, que és el que interessa. I Lídia Moran, també participant un any més així. Sí, la veritat és que ho hem disfrutat molt, sempre fem convoy, fem pues, això, un poquet d'equip i hem disfrutat molt per una molt bona causa. I en guanyar, a més, Maribel ho ha pogut disfrutar des d'una altra vessant, o sigui que molt contentes i molt satisfetes. Com a esportista que has sigut, com a exregidora d'esports, com s'han comportat? De categoria, maravillosament, les dues, estupendo. Ho han disfrutat i ho han patit a parts iguals, però molt bé. Correr en familia es un costum así en el Run Cancer, por ejemplo. Hola, ¿cómo te diuen? Jordi. ¿Y a tú cómo te diuen? A mí José. ¿Sou? Sí, Gandía. ¿Y pa? Parifi. Sí. Bueno, ¿cómo ha sigut això de convoyarse para participar? Pues ya portem molts anys fent la cursa y procurem això, pues intentar fer-la sempre correguent junts. Tengo que esperar al papá, ¿no? Un poquet, sí. No, no. Al contrari, jo tinc que esperar-lo a ell. De comprar dorsals o comprar camisetes del Run Cancer, també es pot participar de manera solidària comprant tots aquests objectes, no sé si dir-ho de merchandising que tenim així. Hola Rosa, com estàs? Molt bé. Explica'ns què és el que teniu així en aquesta paradeta. L'associació fa cada dia un taller i el que fan, fem pues, taller de manualitats, pues, fan bandejes, palmitets, segons la temporada, quan és l'època de fallerío, també fa fallerío. Després està bisuteria, que fan totes les pulseretes, collarets. Després també el taller de costura, intentem reciclar tot el que puguem i fem pues, de tot, bolses, necessers, carteretes, tot el que podem i més. Però això ho feu vosaltres? Sí, sí, ho fem vosaltres, sí, sí. Tot es fa a mà en els tallers. Les voluntàries fan de tot i després ho venem en els mercadets. Sí, clar, el 100% va directament per a les activitats de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Sí. De vez en quan fem alguna campanya que va directe a investigació, però la majoria de les coses pues, són per a vendre i per a totes les activitats que fa l'associació, que costa molt. I en un dia com avui, imagina que haureu venut molt, no? Pues sí, però sí, sí. Sempre tenim molt d'èxit perquè la gent és molt solidària i participa molt. En la escenografia que tenim avui així en esta jornada del Run Cancer així a Gandia tenim esta bicicleta que és de Bicicletas Rally. Estem amb Germán Banyuls. Hola, Germán. Què tal? Com esteu? Germán Banyuls i Bicicletas Rally també són patrocinadors d'esta Run Cancer. Per què s'heu sumat a este dia? Pues perquè és un dia molt important. És un dia que les empreses jo crec que deuen de tindre consciència en col·laborar en estos events que són superimportants. O sigui, més enllà de la qüestió mercantil, per dir-ho d'alguna manera, també està lo de sumar, no?, en definitiva. Exacte. O sigui, la qüestió mercantil no deixa de ser menys important que en una empresa, però el tema de sumar en causes com el càncer, la paràlisi i mils d'enfermetats que n'hi ha, les empreses deuen de sumar-se. Està un poc en mans de les empreses també, que això siga un event important i que la gent col·labore. Agua, agüita, agüita. Quan acaba la carrera arriba el moment de la recuperació i de la hidratació i així tenim, per exemple, hola, com te diuen? Hola, soc Mamen. Bueno, Mamen, esteu així de voluntàries donant tots els avituallaments postcarrera. Correcte, perquè la veritat mos ha sigut un dia calorós i ara tots els voluntaris, tota la gent que ho ha fet, es mereixen això i més. Tu estàs repartint concretament l'aigua, però és que així tenim per a esmorzar, eh? De tot, n'hi ha croissants de xocolata, n'hi ha plàtanos, n'hi ha pomes, taronges, de tot tenim. Barretes energètiques, o sigui que de tot tenim. Esteu totes així de voluntàries, ajudant. Sí, correcte, com cada any que passa, durant tots els anys es preparen per a aquest dia tan especial. Thank you.
39 participants, més de 13.000 euros, un èxit total, el Run Cancer Gandia 2023.